Avui vull parlar-vos sobre la economia alternativa, també anomenada nova economia o fins i tot economia altermundista, que significa que és aquella economia que planteja que un altre món és diferent o és possible. Este tipus d'economia alternativa o nova economia s'enfronta a lo que seria la economia ortodoxa o la economia dominant que bàsicament al llarg de la història ha sigut el que s'anomena el neoliberalisme, un tipus d'economia que ha estat basada en l'especulació i que sobretot beneficia als grans poders econòmics, a les grans multinacionals, a les grans empreses. Front a aquest plantejament ortodoxe, tradicional i neoclàssic i neoliberal de l'economia, existeix un altre tipus d'economia que és possible avui en dia, que és la que s'anomena l'economia alternativa o nova economia. Es tracta d'una economia que el que busca és solucions als problemes de la societat. Front a les grans contradiccions que està generant el neoliberalisme i l'economia ortodoxa, l'economia alternativa el que busca és plantejaments des d'una base més humanista, més solidària, més participativa, tractar d'enfrontar-se als problemes que avui en dia tenen les persones i la societat i donar-los una solució coherent, compatible amb el planeta, amb la protecció del medi ambient i amb les necessitats de la societat. Però anem a aprofundir un poc més i a definir què és allò de l'economia alternativa. D'una banda, podem dir que l'economia alternativa és aquella que té com a objectiu prioritari la millora del benestar i de la qualitat de vida de les persones. També podem parlar d'economia alternativa com aquella que busca el desenvolupament humà i no front a el que seria la búsqueda o la cerca del creixement econòmic, que és la prioritat de l'economia convencional o l'economia ortodoxa. Podem parlar també que l'economia alternativa busca el bé comú i l'interès general front als interessos particulars o els interessos d'uns pocs. També, quan parlem d'economia alternativa, estem fent referència a una distribució equitativa, justa i solidària de la riquesa front a la concentració i a l'acumulació de la riquesa en mans d'uns pocs. Per últim, quan parlem d'economia alternativa, estem referint-nos també a lo que s'anomena la democràcia econòmica, en la que es produeix una participació activa del conjunt dels agents que intervenen en l'economia, front a aquest altre plantejament neoliberal i ortodoxe que el que fa és basar-se en una dictadura del mercat i de les grans empreses. En què es pot concretar aquesta economia alternativa? Bé, podem parlar de diferents realitats que ja són visibles i que a més porten ja molt de temps funcionant i funcionant d'una manera positiva i adequada. En aquest sentit podem fer referència en primer lloc al que s'anomena l'economia social i solidària. Es tracta d'un tipus d'economia representada per empreses, moltes d'elles sense ànim de lucre o fins i tot empreses que tenen ànim de lucre com les cooperatives, però en les que la força està en el treball i en les persones i no en el capital. Aquest tipus d'economia social i solidària té un pes molt significatiu a nivell mundial i especialment en Europa. Podem dir que hi ha al voltant de 2 milions d'empreses que estarien classificades dins de l'economia social i solidària i que es representen 15 milions de llocs de treball. D'altra banda, podem parlar també del que s'anomena l'economia participativa o l'economia col·laborativa. És aquella en la que s'eliminen els intermediaris, se produeix una relació directa entre productors i consumidors. Esta economia col·laborativa afecta a la producció, al consum i també a les finances. I es fa a través de plataformes digitals que afavoreixen les relacions directes entre productors i consumidors.
Es pot dir que actualment al voltant del 50% de la població mundial està utilitzant l'economia col·laborativa. I per últim, també podem parlar de lo que s'anomenen les finances sostenibles, ètiques i socials, que són totes aquelles entitats bancàries i diferents tipus d'intermediaris financers que actuen en base als criteris de la inversió socialment responsable i que, per tant, posen els diners en mans o al servei de la ciutadania i no en mans d'uns pocs que el que fan és basar-se en la especulació dels diners. Actualment es realitzen al voltant de 10.000 milions d'operacions dins del que s'anomenen les finances sostenibles a nivell mundial. Per tant, i de manera resumida, quan parlem d'economia alternativa o nova economia, a què estem referint-nos? Podem etiquetar-la de diferents maneres. Podem parlar, en primer lloc, de l'economia circular o l'economia ecològica, que és aquella que posa en primer lloc el planeta, la defensa i la protecció del planeta a través del control dels impactes sobre el medi ambient. Podem parlar també de l'economia feminista, que és aquella que busca la igualtat de gènere en l'àmbit de l'economia i de les empreses, evitant aspectes com pugui ser les diferències salarials entre homes i dones o l'accés de les dones a llocs directius en el món de l'empresa. Podem parlar també de l'economia humana, com aquella que el que busca és com a objectiu prioritari a les persones, al benestar de les persones. I podem parlar també de l'economia del bé comú, que és aquella que el que fa és basar-se en el bé comú o l'interès general front als interessos particulars o d'uns pocs. En definitiva, front a l'economia neoliberal o l'economia ortodoxa tenim un plantejament diferent, possible, que és el de l'economia alternativa o nova economia. No obstant, aquest tipus d'economia s'enfronta actualment a una sèrie de reptes que hauríem d'intentar resoldre d'alguna manera. I aquests reptes són principalment els següents. En primer lloc, l'economia alternativa ha de ser capaç de generar un discurs sostenible, clar i que arribi a la major part de la població. I aquest discurs ha de ser creïble i s'ha de basar en la medició o en la mesura dels impactes socials i mediambientals de l'economia i de les empreses. En segon lloc, hem d'intentar que aquesta economia o que els fonaments de l'economia alternativa arriben també a l'àmbit educatiu, tant a l'educació reglada com a la no reglada. La formació, l'educació de les persones en plantejaments econòmics basats en el bé comú i en l'interès general s'han de fer arribar de la millor manera possible. Un tercer repte que té l'economia alternativa en l'actualitat és el d'unificar criteris i arribar a un consens entre les diferents opcions que existeixen. Moltes vegades n'hi ha una gran dispersió d'opcions amb denominacions molt distintes que genera confusió entre la població. N'hi ha que ser capaços de generar un discurs únic, compartit i consensuat. El rigor científic i acadèmic és també un aspecte fonamental que hi ha que incorporar a l'economia alternativa, de manera que les universitats i els centres educatius es puguen sumar també a aquest procés de canvi de l'enfocament i el plantejament de l'economia. Per últim, s'ha de ser capaç de crear un grup de pressió front als poders econòmics que existeixen en l'actualitat i que siga capaç de fer arribar el discurs de l'economia alternativa als polítics, a la política, de manera que l'economia alternativa siga cada vegada més influent i tinga una major capacitat d'influència i de repercussió en les decisions econòmiques que es prenen. Molt bé, doncs això seria l'economia alternativa o la nova economia. Vos anime a conèixer-la i vos anime a utilitzar-la en les seues diferents modalitats. Moltes gràcies per la vostra atenció.